Benvinguts a al curs sobre literatura catalana de tots els temps. És la segona edició que en fem i té algunes particularitats respecte de la primera. En tot cas, els professors serem tant l'Anna Villalonga com jo, Joan Santanac, que ja vam fer la primera edició del curs d'aquesta literatura catalana de tots els temps. Aquesta segona versió és una mica diferent respecte a la primera. Aquells que vau assistir a la primera, doncs recordareu que sobretot hi vam fer èmfasi en l'àmbit dels grans períodes de la literatura catalana, amb unes explicacions generals des dels orígens de la literatura catalana fins a l'època contemporània. En canvi, en aquesta segona edició, una vegada ja tenim aquestes bases assentades, doncs ens hem plantejat d'anar una mica més enllà i plantejar unes lectures més o menys agrupades en uns mòduls que tenen sentit i que en unes sessions que es vinculen entre ells, però que al mateix temps doncs, donen compte d'uns textos que se situen en el marc general que vam plantejar i que vam presentar en la primera edició. Ara, el que voldria fer és compartir-vos un PowerPoint que hem preparat a partir del qual doncs, us puc anar explicant una mica en què consistirà aquests mòduls compostos cadascun de 6 sessions al voltant d'aquesta literatura catalana de tots els temps. Aproximació a la literatura catalana de tots els temps, segona edició. Les sessions es faran els dilluns a la tarda, un quart abans de les 6, per tant, 6:45 fins a un quart de 8, per tant, hora i mitja de sessió. Farem èmfasi, com deia, en lectures concretes de literatura catalana, no pas en els períodes més generals. Hi haurà 3 mòduls que hem titulat, en primer lloc, Febles i fortes, les nostres dones a la literatura, Bèsties, parents i altres animalons, i el darrer, amb unes connotacions més polítiques, quan la política la fèiem nosaltres. Seran 18 classes ordinàries d'hora i mitja que es poden fer, es poden cursar, com dèiem, en aquests 3 mòduls al llarg de 3 quadrimestres fins a final de curs. El primer mòdul, Febles i fortes, les nostres dones a la literatura, és un mòdul que fa èmfasi en els personatges femenins. La literatura catalana és plena de dones, de personatges, que des de la seva aparent feblesa, només aparent, doncs troben la força necessària per acabar actuant i prenent unes determinacions diguem, impactants. Hem volgut fer-ne una visió panoràmica des dels orígens. Cerverí de Girona, de fet, escrivia en occità, no pas en català, del segle XIII. És un trobador encara dins del període que considerem prement dels trobadors, però situable contemporani de les primeres manifestacions de la literatura en català i, en tot cas, és un trobador que es vincula a la cort de Jaume I i a la cort de Pere el Gran i, per tant, doncs, és un poeta segurament nascut a la Segarra, en terres a Girona, que va produir la seva obra en un context ja en què la literatura catalana havia iniciat la seva trajectòria. Cerverí de Girona té un seguit de poemes en què hi apareixen tant dames cortesanes com pastores. Són dames de condició, evidentment, condició social molt diferent i el poeta es comporta de forma ben diferent amb l'una
o amb l'altre. Ja ho veurem. El cas de la Càmer del Curial de Güelfa, és un personatge femení, és que jo llegis l'obra, la recordareu, és un personatge molt bonic, que ha de prendre determinacions dràstiques, com també les pren, la pren Dido en el text de Virgili, en l'Eneida de Virgili, que és una reacció en molts aspectes paral·lela a la de la Lucrècia. En aquest cas, la girem en el text, en la tragèdia de Joan Ramis. I després, doncs, resseguirem les mirades femenines, la visió dels personatges femenins, tant en l'obra barroca del rector de Vallfogona, segle XVII, com en el Remancerillo recollit per Milà i Fontanals, per Manuel Milà i Fontanals, on doncs, hi ha tot un seguit d'aspectes que cal remarcar, sobretot al voltant de la misogínia, del rebuig, de la crítica contra les dones. I acabarem aquest primer mòdul amb una lectura de La infanticida de Víctor Català, que és un text, diguem, en alguns, en molts aspectes esborronador, però que mostra com aquesta aparent feblesa pot portar un personatge femení, com és el de la infanticida del títol, a prendre determinacions molt, molt, molt dràstiques. El segon mòdul, Bèsties, parents i altres animalons, l'hem de vincular als textos que presenten personatges que són bèsties. Això, evidentment, s'ha de relacionar amb les faules de tots els temps, des de la literatura clàssica grecollatina, i és el paper que han tingut molts animals en la literatura, però amb la particularitat que, de fet, en aquests animals, els humans, els atribuïm també característiques humanes. Per tant, és una forma de representar determinades característiques o trets humans, o vicis humans, o virtuts humanes. Els textos que anem triat doncs, són alguns dels possibles que hauríem pogut triar. Bé, m'hauré de perdonar, veig que en aquesta pàgina hi ha una repetició de les sessions, per tant, us escriuré amb més deteniment quines seran les sessions que podreu diguem, assistir a les sessions que podeu assistir. Us hauré de buscar un moment. Les tinc aquí. Hi haurà una lectura del llibre de les bèsties de Ramon Llull, una lectura d'un text que aparentment és un text diguem, dedicat a animalons més o menys simpàtics, que fan unes coses que permet que els nens puguin llegir el llibre i puguin gaudir-ne, però que en realitat el que va fer Llull aquí, seguint la tradició que venia de bastant enrere de Ciceró i que després doncs, en aquesta línia de tradició hi trobaríem també tot un Maquiavel, és un text en què l'escriptor vol parlar de les passions humanes menys confessables, el desig de vegades malsà pel poder i, per tant, doncs, està parlant de política i el que fa és situar la història en la cort dels animals i hi trobem tot un seguit d'intrigues, de comportaments absolutament bestials protagonitzats per animals, però que en realitat el que estan fent és explicar actituds i comportaments que, desgraciadament, molt sovint trobem entre els humans. El segon text que llegirem és La disputa de l'asa, d'Anselm Turmeda, en una línia semblant a la del llibre de les bèsties de Llull. En aquest cas es fa més èmfasi en la discussió entre què és millor l'home o els animals i la disputa de l'asa doncs, es narra en forma de diàleg tot un seguit d'arguments i de contraarguments entre Fra Anselm, alter ego de l'escriptor, i sobretot l'asa del títol que
bàsicament, des del punt de vista dialèctic, és extraordinàriament més hàbil que en Sant Tornaeda i pràcticament el derrota, pràcticament, perquè al final el guió, el llibre gira un, té un gir de guió interessant, que ja comentarem en el seu moment. Aquesta, aquesta vinculació dels animals amb determinats caràcters humans es recull especialment en els bestiaris en què es narren en breus exemples o historietes al voltant dels animals fent aquesta representació del, del caràcter, del vici, de la virtut que es vol destacar. Per tant, també una sessió anirà dedicada als bestiaris en general. I després ja ens acostem una mica més, llegirem Terra Baixa d'Àngel Guimerà, llegirem La plaça del diamant de Mercè Rodoreda. Tots dos són, són dues obres en què llops i coloms tenen un paper destacat, però no és pas el més evident. En la Terra Baixa doncs, hi ha un llop a la Terra Alta i un llop a la Terra Baixa, i evidentment la història no va precisament del llop de la Terra Alta, i en el cas de Mercè Rodoreda, doncs, tots recordem la Natàlia Colometa i el seu caràcter molt més proper a un colom, a una colometa, que no pas a un llop. I tancarem la, el mòdul amb una lectura de La pell freda d'Albert Sánchez Pinyol, molt més propera a nosaltres, en què parlarem dels granotots, dels animals, animals. Podem dir animals? És una part de la discussió que s'haurà de plantejar, dels granotots, aquests éssers que surten de les profunditats del mar i que tenen relacions diverses, tant de violència com d'amor, amb el protagonista de La pell freda. El tercer mòdul, finalment, quan la política la fèiem nosaltres, és el mòdul dedicat a textos tant historiogràfics com més directament polítics, ja sigui amb una voluntat de justificar determinats comportaments, com seria el cas del primer dels textos que teniu, del, de la crònica, precisament hi dedica un dels sis capítols Pere el Cerimoniós a la guerra amb Castella, la guerra dels dos Peres, de Pere el Cerimoniós i de Pere el Cruel de Castella, una guerra en què tots dos, de fet, hi van perdre. Afortunadament per ell, Pere el Cerimoniós no hi va perdre la vida, cosa que Pere el Cruel doncs sí que hi va deixar la pell. I després tractarem textos diferents. L'obra del Sabà Papaseit va més enllà del poema de Los Llavis, és una obra d'articles i fins i tot poemes, doncs en alguns moments molt més implicada, molt més engagée des del punt de vista polític, i és aquest Salvat Passeig el que tractarem. En el cas de Pere Calders, ens interessarem per les seves narracions mexicanes, on també hi ha un cert component polític, al mateix temps, política en el sentit del punt de vista d'observar una gent que en molts casos viu en les circumstàncies socials complicades, en cas d'Aquí descansa Navares, que són una colla de gent molt humil que decideix instal·lar-se en un cementiri perquè els morts viuen molt millor que els vius. Ells vivien en unes cabanes fabricades que una arribada s'emporta. Però també hi ha, en el cas de Pere Calders, l'interès per la relació, per l'observació que un escriptor europeu fa d'una realitat que en realitat és, per la redundància, és molt diferent de la pròpia realitat que ell ha deixat a la península, Ibèrica, a Catalunya, després de marxar de la Guerra Civil a l'exili. Com sabeu, Pere Calders se'n va anar a Mèxic i es troba en una realitat diferent. També ens interessarà destacar aquest relativisme cultural en què s'ha d'acostar a la realitat mexicana. Els altres tres textos que llegirem doncs són Quim Quima, de la Maria Aurelia Campmany, Acte de violència, de Manuel de Pedrolo, i L'agulla daurada, de Montserrat Roig. Quim Quima i Acte de violència són dues novel·les, pròpiament, en què diguem, els autors
prenen una posició política concreta i la defensen. El cas de, segurament més destacat és el cas del més evident, és l'acte de violència de Manuel Pedrolo, que és un al·legat a favor de la llibertat i a aconseguir els objectius amb una protesta no violenta, aquí aquest joc amb l'acte de violència, mentre que l'agulla daurada de Montserrat Roig és una crònica de la seva anada a Leningrad, en què, a part de les vicissituds en què ell es troba, que són molt interessants, doncs també hi ha una voluntat, que és l'objectiu inicial pel qual va anar a Leningrad becada, hi ha una voluntat de recuperar la memòria dels defensors del setge de Leningrad contra l'exèrcit nazi que va envair la URSS i que en alguns aspectes, doncs, per tant, manté un cert paral·lelisme amb els catalans del camp nazi. Els camp nazis també és una forma de recuperar una memòria que havia estat durant molts anys amagada i que la Montserrat Roig, l'any en què se celebra hauria celebrat el seu 75è aniversari, en commemorem el 75è aniversari del naixement, doncs en aquest any parlarem de l'Agulla Daurada, un text, com dic, molt personal i que, de fet, recull algunes de les constants de l'obra de Montserrat Roig, especialment aquesta voluntat de recuperar la memòria d'uns fets que havien quedat silenciats, plantejant-ho gairebé com un acte d'amor envers aquests que han estat silenciats. No m'allargo gaire més. El curs, com veieu, d'aproximació a literatura catalana de tots els temps, és un curs pensat amb una coherència que vincula els tres mòduls entre ells. Són lectures que no pretenen fer una visió general dels autors ni de les obres que analitzarem, sinó determinats aspectes que ens semblen significatius de l'obra, ja sigui de la narració concreta, del text concret, o bé de la producció general de l'autor. Però en cap cas no pretenem en una hora i mitja de cadascuna de les sessions exhaurir uns textos que, com veieu, són molt rics i molt enriquidors. Doncs res més, moltes gràcies per la vostra atenció i doncs ens retrobem a les aules.